¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? Doncs sí, aquí parlem de forocotxes. Precisament ara comentàvem arran del vídeo de la filla de Zapatero, un fòrum format bàsicament per liantes, o el que en català es diria enredaires. No? Seria el correcte. No, a mi m'agrada molt liante, jo ho faig servir molt, eh? Sí. Liante són aquelles paraules que no... Però saps que si dius liante hi haurà un que t'escrirà com us esteu carregant el català? Sí, doncs en català correcte més vindria a ser enredaire. Ai, noi, ets un enredaire, eh? Sí. És un tio que només pot haver fet una putadeta. En canvi, un liante pot haver penjat el fill sí. de la filla del Zapatero. Sí. Com en Xavi, que era enredaire. Eres enredaire, no sí. Bueno, tinc el títol d'enredaire, ara I ja tant, no. I tant. Bé, fa 48 hores eres enredaire. Ara sí. No passa res. No té contracte en vigor, ja no l'has estripat, ja, no? No, encara no he anat a firmar el finiquito. Ah! No, però ja finiquito, bueno, doncs eh? No diguem les coses seriosament, doncs eh? Doncs no diguem res, o sigui, li treguin el finiquito, el Xavi. Ah, és veritat. Ah, o sigui, encara sóc enredaire. Home, efectivament. Bravo! Fins que no signis el teu finiquito... Doncs no aniré a signar-lo mai. Sempre seràs enredaire. Però mai cobraràs el finiquito. Ah, doncs sí, ja. Vaig a trucar a la fàbrica de la tele. Va, què ens expliquen avui els de Forocotxes? Una tia me ha preguntado si soy cura o maricón por gustarme Bach. Però què refereix al vi? No, al Bach, en Johann Sebastian, eh? Ah, pensava que era el Bach rosat. No. Hi ha gent que diu, hòstia, que li agrada el Bach rosat. El gloriós Johann Sebastian. Sí. Per favor. M'encanta. Jo sento aquesta música i els peus se'm posen de puntetes. Oi, per favor. Mira, jo... Escolta, jo podia estar tota la vida només amb Bach i Napalm Death... Ja en tinc tot complet, eh? Són els dos CDs que tinc al cotxe. És tot l'arc musical. Bé, a mi, tocar-ho tot. Bé, un foraire li diu... Bueno, espera, es poso en situació, perquè potser sí. Com molt estrany, no? El tio va convidar una noia a casa seva, tenia posades unes cantates, eh? Sí. O unes tocates, de fons, eh? I la noia li va dir, però que estàs estudiando para cura, o que esta música d'iglesia, què és? Oh... No, però falta respecte horrorosa, no? Va, trobo que sí. I a mi queda poca sensibilitat aquesta noia. No ens interessa gens per aquest foraire de Forocotxes. No ens agrada per ell. I per això un altre foraire li diu... Haberle cagado en el pecho. Ho tenen una mica com a resposta a tot, no? La resposta... Però vol dir literalment? Sí, literalment. En aquell moment? Sí. Però és molt difícil, eh? Si la persona està dreta, no és fàcil, eh? Bueno, pots tenir una escala preparada per aquells moments i ja està. Espera't un moment, que ja canvia la bombilla i catapum! Què ha d'esta escalera en medio del comedor? Jo he vist gent fer-ho en moments més de tensió, però ja en parlarem un altre dia. Sí, home, si vols, ja farem algun síndic i us explicaré una anècdota que no... Bueno, és increïble. Queda una sensació de frescura. Això ja no ho sé. Va. Un altre li respon. Que eres maricón ja se sabe, però Bach és el puto amo. Està molt bé, donant-li ànims pel seu gust musical. Això està molt bé, encara que li tregui per l'altra banda. Escolteu, el tema més interessant del dia... Ho dic a títol totalment subjectiu, eh? Però és que tu ets el nostre filtre de Forocotxes. Sí, clar. Tu decideixes, és que allò és l'univers, o sigui, hem de prioritzar, no? Doncs avui, per tu, el tema més important, quin és? És aquest. Estàs en un todo a 100 i entran unos yihadistas. ¿Qué coges? Ojo, no, ¿qué haces? ¿Qué coges? Però com per defensar-te, com l'equipo A. Sí. Per protegir-te alguna cosa. Quin invent faries per sobreviure a un atac de jihadistes? Exacte, per exemple, un d'ells diu... El chino que anda detrás de ti por si robas y lo usaría de escudo humano. Horrorós, eh? Un altre diu... Escolta, això és un tema tangencial, eh? Però no els hi surt més a compte posar una càmera de seguretat? Però és que n'hi ha... Jo he vist llocs que hi ha 70.000 i et persegueixen 30 xinesos. A cada passadís, eh? Vas a un següent passadís, allò amb la perspectiva no hi és, i apareix. Tenen càmeres i miralls fins i tot, també. I a més un senyor allà comprovant que no robis una cosa que val 3 pessetes. 3 pessetes. Sí. És estar a l'anera, te vigilo, te vigila. Va, un altre! Ai, el xino te vigila. Sí. La podem cantar tots junts. Va, tira. És la cançó oficial del bazar xinès, eh? Espereu a la segona volta de piano, va. Molt bé, primer fem música i després cantem. Vinga. Ai, el xino te vigila,
chino te vigila, ay, el chino te vigila, ay, el chino te vigila. Bueno, i aquí és ara tenim un altre tema per quan muntem una coral, eh? Ai, ai, el chino te vigila. El nou èxit de Elton John. Seado. Vinga, un senyor parlava precisament d'això. Li diu, seguiu amb els jihadistes a la botiga de tota 100, eh? Us importa que llegeixi 3 o 4 respostes? No, no, de veritat, fes el que vulguis. Va, va, tirem endavant perquè es val molt la pena avui aquest tema. Un altre senyor diu... Agarro cerdos de juguete y se los lanzo. Un altre diu... La cruz gigante para el disfraz de cura de la Edad Media y les digo que Jesucristo es el único Dios verdadero y que me ponga un durum sin patatas, un 7-up. Aquest m'agrada. Aquest ja sap que no té sortida, no? I diu, com a mínim, acabem aquesta vida amb un bon gag, no? Exacte. Un altre fa un gag també, diu... Cojo una barba postiza y una metralleta de juguete, me los cruzo y les saludo con un caballeroso. Alajo, caballeros, tengan una buena mascleta. Un altre que va per aquí, diu... Un Corán. Les saludo, salam aleikum, alajo akbar, me voy y al salir tiro el libro a la basura y al llegar a casa me lavo las manos. Horrorós, eh? No, però sí. són recursos. No sé si es pot comprar el Corán. No, jo no l'he vist. No l'he vist. Tampoc he vist cap Bíblia, eh? He vist el Li Ching, però el Corán no l'he vist pas. Creieu que és possible treure un comentari marrano d'aquesta situació tan compromesa que ens pintaven? Et diria que no, però ja fa tant temps que coneixem els amics de Foro Cotxes que podria ser. Ai, ai. Doncs un tio diu... Cojo a la China que curra allí y le percuto el ojete. Ja està, no? Però així de clar, no, ni salvar la vida ni res. Res. Ha anat a aprofitar el que pogués d'aquella situació tan compromesa. Bé, espero que us hagin servit els consells. No, no, i descobrir aquest ús del verb percutar. Percutar, sí. Que això no ho havíem sentit mai i mira sí. Si se n'aprenen de coses. Fixeu-vos, si algun obrer de construcció diu que és que te percuta l'ojete, potser no està parlant de cap eina en concret, val? Aneu al tanto. M'encanta. Doncs a nosaltres també ens encanta entrar i veure una miqueta què hi passa cada dia a Foro Cotxes gràcies a en Jair Domínguez. Gràcies, Jair. Què passa? Què passa, Foro Cotxes? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?